Nacho, quina manera d'arrodonir l'any 2021 per a tu, no? Bueno, sí, una manera molt bona d'arrodonir i d'acabar, no? Sobretot tancar un any en una victòria, en una final i emportar-se un trofeu, pues, molt positiu, la veritat, aquest any. Pelayo, Mestres, Diputació de Castelló i molts més que segurament no vull nomenar perquè me puc oblidar. Pot ser el teu millor any, també vist sobretot com has jugat? Pot ser que sí, he tingut anys molt bons, no? El nivell sempre va un poc pujant i baixant, però bueno, crec que aquest any he fet un any molt redó, molt lineal, sempre ascendent i a més ha anat acompanyat de títols, no? Que això sempre ajuda a que parega que jugues un poc més. Què esperem del 2022? 2022, pues, jugué la Lliga amb Xenove segon, m'agradaria donar-li el regal i si poguérem arribar a la final i emportar-se-ho seria un premi, no? Bueno, per a mi també, però per a ell, per tota la seva trajectòria i després seguir la mateixa marxa, no? Disfrutar de la gent, que la gent disfrute de mi, que vingui al trinquet i si va acompanyar de títols, molt millor. Enhorabona i feliç any, Nacho. Molt bé, bueno, gràcies a vosaltres, igualment.